Hola, som l'Eric, jo la Laura, en Ferran, jo la Jana, i aquest hem treballat la Catalunya Autònoma. La Generalitat Republicana, un cop proclamada la República Espanyola, va representar els catalans i van reunir el govern republicà i va negociar l'atorgament de l'autonomia a Catalunya. Aquest és el Palau de la Generalitat de Catalunya. L'Estatut d'Autonomia de 1902. Un grup d'experts va redactar un estatut per a Catalunya que va ser votat pels catalans l'any 1932. Què és l'Estatut d'Autonomia? L'Estatut d'Autonomia és un conjunt de lleis on s'hi recull el nom de la comunitat, la seva delimitació territorial, els noms i les seus dels òrgans autonòmics, les competències que s'hi assumeixen i les llengües oficials d'aquell territori. I això, l'Estatut d'Autonomia i la bandera de l'Aranès. Les institucions principals del govern de la Generalitat, el Parlament, el govern i la presidència. Les competències de la Generalitat, és a dir, les seves funcions i els seus aspectes, sanitat, educació, cultura, sobre els quals podia fer lleis pròpies. El català com a llengua cooficial per Catalunya, juntament amb el castellà. Institucions bàsiques del govern a Catalunya. El Parlament es va instal·lar a la Ciutadella de Barcelona. Inaugura després de les primeres eleccions l'any 1932. Alguns presidents van ser Francesc Macià i Lluís Companys. Això són les institucions. Algunes tasques que es van impulsar en aquesta època. Va estimular la modernització de l'agricultura, va crear cos de Mossos d'Esquadra, va obrir escoles noves que desenvolupaven una pedagogia innovadora, va fundar universitats autònomes de Barcelona, va fomentar l'ús del català i va organitzar serveis d'assistència social per ajudar a la població.